mai no barrejaré llengua i partidisme o fer política de la llengua. Traure un web per denunciar a professionals que estan dins dels centres educatius, això té noms i cognoms i està estudiat en política europea. De la UBI l'hem passat de planta a la llengua, a veure si en aquesta segona legislatura podem donar-li ja l'alta perquè vaja i torne, perquè vaja i torne, perquè el valencià sempre l'hem de protegir i sempre l'hem d'acompanyar. Encetem una nova edició de Converses amb, una edició especial dedicada a la nostra llengua, i ho fem amb un convidat d'excepció. Parlem amb el director de Política Lingüística, amb Rubén Trenzano. Benvingut, Rubén. Hola, bon dia. Bon dia, Rubén. Comencem des del principi. De 2015 a 2018, la veritat és que la situació del valencià ha canviat molt. M'agradaria preguntar-te, per a començar, si en l'actualitat podem viure plenament en valencià. Falta molt espai encara perquè el valencià estiga viu. Jo diria que no, que en aquests moments plenament en valencià no. L'objectiu del govern és que almenys en aquest període de temps a l'administració es puga viure plenament en valencià. Jo crec que hem fet passos importants per aconseguir que almenys l'espai que és responsabilitat del govern es puga viure, que els ciutadans puguen viure plenament en valencià, però tenim espais ja més foranis a l'administració on haurem d'esforçar-nos. Jo crec que aquests esforços estan per vindre, els farem i els deixarem per a la segona legislatura, on haurem de posar en marxa tota una sèrie de mecanismes que facin avançar el valencià en l'àmbit ja més privat, diríem, no tant de l'administració, que hem engegat durant aquests 3 anys, i per tant el compromís de nosaltres com a govern és que els ciutadans puguen viure plenament en valencià, com em comentes, en qualsevol dels àmbits on es produeix un intercanvi comunicatiu. Anem a parlar de moltes mesures que s'han engegat en estos ja més de 3 anys. Anem a parlar ara en concret d'una, que és un bus, un autobús molt característic, genuí de la campanya de Sempre Teua. M'agradaria preguntar-te 2 coses. La primera, com naix la campanya de Sempre Teua i quin balanç fas de tot el temps que ja porta engegada? Bé, la campanya jo crec que era un dels elements necessaris i obligatoris que havia de posar en marxa aquest govern, perquè som una comunitat autònoma en què tenim diferents elements patrimonials i un dels grans patrimonis, i a més que ens defineix com a poble valencià, és el fet de tindre una llengua diferent al castellà i que estiga viva. I jo crec que, com s'han fet en altres espais on conviuen llengües regionals o minoritàries, que diguem que estan protegides per la carta que l'estat espanyol ha signat del Consell d'Europa, és necessari i és important posar en marxa mecanismes i elements per tal de conscienciar a la ciutadania que el fet de tindre una llengua diferent al castellà és un element que els fa diferents i que és seua i que, per tant, hem de protegir-la, hem d'incentivar-la, perquè d'altra banda això ens ho diu també la legislació vigent, tant la Constitució com l'Estatut d'Autonomia. Partim de 20 anys on jo crec que la llengua havia estat un element de confrontació, de lluita política, jo crec que havia cansat a la societat, que s'havia mantingut únicament en espais molt concrets com l'educatiu. Aquí hem d'agrair el paper que han fet els mestres i els professors de mantenir viva aquesta flama del valencià a l'escola, de manera desinteressada en molts casos, però calia posar-se a treballar perquè el valencià, que tota la societat en general fora conscient que té un patrimoni propi. Per tant, decidim dissenyar amb un equip d'experts, de sociòlegs, de psicòlegs, de publicistes, de diferents persones, una campanya que tingués una incidència important en la societat valenciana. I arranca això de Sempre Teua, la teua llengua, és a dir, és una campanya que no té color, és una campanya en blanc i negre, és una campanya que no vol semblar-se a cap element concret, i és una campanya que apel·la als sentiments, és una campanya que apel·la
a l'estima, és una carta, tot gira al voltant d'una carta que pot escriure uns pares als seus fills, entre enamorats, entre germans, és a dir, qualsevol persona que llig la carta se pot sentir identificat i que al final de la carta no signa el pare ni la mare, sinó que signa la teua llengua. Per això allò d'aquelles signatures històriques on posaven sempre teua, i el nom i cognoms de la persona que signava, en aquest cas és la nostra llengua, que i ha estat sempre així, la parles o no la parles, perquè pel simple fet d'entendre-la o de sentir-la ja és teua, perquè el nostre Estatut d'Autonomia el que fa és això, és regalar-te una llengua de fàbrica, diguem, pel simple fet de conviure al territori valencià. Aleshores, a partir d'ací, posem en marxa tota una sèrie d'elements que giren al voltant de la campanya, com el bus de la llengua, que el tenim rodant per les poblacions valencianes i dibuixant somriures. Pel matí a alumnes, per la vesprada en espais on es produeixen intercanvis comercials, com en centres comercials, com en carrers on es va comprar, fent arribar la campanya Sempre teua, la teua llengua a tota la societat perquè, parlen o no parlen, vegin que és un element de prestigi tindre una llengua diferent del castellà i una obligació per al govern el fet de protegir-la i promocionar-la. I quina valoració fas de tot el temps que ja porta la campanya, de l'efecte que ha aconseguit? Bé, hi ha alguns elements que estem testant-los i efectivament els haurem de mesurar. En tot cas, la campanya ha estat i té una valoració d'entrada molt en positiu, és a dir, ens arriba molt d'input que està agradant, arriba molt d'input en el sentit de dir, ostres, quant de temps que no havíem vist pel carrer que la llengua també la teníem amagada. I és l'administració, perquè a més, recorde que quan vam dissenyar la campanya vam parlar amb l'empresa de publicitat per dir-los que volíem alguna cosa nova, i alguna cosa nova fins i tot que mai no s'haguera fet en l'administració pública. I aquella cosa nova que mai no s'havia fet en l'administració valenciana va ser allò de la contractació d'una campanya d'influencers sense el logotip de la Generalitat, perquè vam arrencar el dia 1 de setembre amb una marca que es deia És la teua, i ho vam vincular a que allò era una marca de roba, i vam contractar diferent publicitat, i el dia 26 de setembre, Dia Europeu de les Llengües, doncs es va presentar la campanya institucional per dir allò de És la teua és sempre teua, som nosaltres, som l'administració, i és la llengua la que volem promocionar. Per tant, jo crec que una campanya que en el públic jove ha agradat molt, les samarretes que s'estan repartint des del bus i que han tingut molt d'èxit, i bé, jo crec que s'han fet ressò de la campanya diferents institucions, com són les universitats. Les universitats han definit les seues campanyes institucionals també fent-se ressò de la campanya de l'administració. I a dia d'avui la campanya està viva, acaba l'estiu i la campanya ha estat a les platges, amb les avionetes, amb els walkers que han anat repartint bosses, i la tenim viva actualment en els mitjans de comunicació, tant els digitals com els de premsa escrita, i ara treballant per a preparar la campanya de Nadal de Sempre teua, que és el que ara farem durant les properes setmanes, per tal que estiga sempre viva. Jo crec que necessitem una campanya de promoció contínua pel que fa a la llengua, perquè és que ens ho diu la Constitució, en l'article que fa referència a les llengües oficials, necessitat d'acompanyament i d'especial protecció a la llengua, i la protecció a la llengua s'ha de definir amb campanyes de promoció, de prestigi, i de fer-la arribar a totes aquelles persones que encara no la coneguen. Ara te vaig a llegir unes cites textuals d'alguns polítics i després te vaig a demanar una xicoteta valoració. Perfecte. Diu la següent cita: si Puig segueix governant, el castellà s'acabarà convertint en una optativa. Aquest és el principi de la fi del castellà a les aules, mogut per les ànsies catalanistes de Puig i Marsà. Compromís i el PSPB sempre han preferit ser catalans de segona, valencians de primera, i l'última, que és ja prou evident, el Partit Popular no està en contra del valencià. Amb tot això, per què creus que el valencià continua sent una arma per determinats partits polítics per separar els valencians?
Conec i fins i tot he llegit també aquesta cita i permet-me que et diga que són paraules de l'anterior directora general competent en política lingüística, és a dir, que una persona amb competències en política lingüística assignades a promocionar i a protegir el valencià diga anys després que l'administració, el govern, el que vol és fer del castellà una optativa, bueno, això ens porta a la conclusió de que ben poc sabia aquesta persona de legislació i de normativa respecte a les llengües. El castellà i el valencià són les dues llengües oficials d'esta comunitat autònoma i jo crec que qualsevol persona se n'ha d'enorgullir d'això, del fet de tindre dos llengües. És que dos llengües ens fa ser més rics i per a res el govern vol relegar en cap moment al castellà. Porteu-me ací a una persona que no siga competent en castellà i hagi passat pel nostre sistema educatiu. Per contra, pel que fa al valencià, doncs no ens trobem en esta situació. Tenim encara a moltes persones i a molts xiquets que no són competents plenament en valencià. Què vol dir això? Doncs que hem de posar en marxa mesures d'equitat, és a dir, d'equitat lingüística. Per tant, s'han d'incentivar elements que reequilibren aquesta situació i aquests elements de reequilibri suposen que efectivament s'han de posar en marxa paràmetres de discriminació positiva, però la discriminació positiva no vol dir que hi hagi un element per fer endarrerir l'altre. Posem en marxa elements de discriminació positiva en l'àmbit de la diversitat funcional, en l'àmbit de l'LGTBI, en l'àmbit de la qüestió de gènere. En la llengua es fa de la mateixa manera, no hem inventat res. Sí que és cert que hi ha persones concretes de partits polítics concrets que fan una lectura d'aquestes decisions totalment esbiaixada i retruquen que això ens acosta a que el món s'acaba. I bé, sempre ens comparen amb Catalunya. Catalunya és una administració d'una comunitat autònoma veïna amb la qual compartim la llengua, però jo sempre he dit que mai no barrejaré llengua i partidisme o fer política de la llengua a nivell polític, és a dir, fem política d'incentivar el valencià, la nostra llengua, amb qui compartim amb altres comunitats autònomes, i es queda així. L'objectiu és reequilibrar la situació actual i que nosaltres, com a Conselleria d'Educació, d'una banda, tinguem a les futures generacions perfectament formades en valencià i en castellà, i tant de bo també en anglès i en una altra llengua estrangera, i que aquest element tingui una transferència social a la societat i que qualsevol persona de la societat puga viure perfectament tant en castellà com en valencià. El simple fet de generar polèmica, i jo crec que aquesta polèmica ha cansat molt durant aquests anys a la societat, està cansat. Jo crec que alguns polítics creuen que això dona rèdit electoral, jo crec que n'estan equivocats i m'agradaria que posàrem el marcador a zero i que deixàrem el xoc partidista que hi ha front a la llengua i ho veiem com un element patrimonial més que hem de reequilibrar perquè el valencià al carrer el tenim malalt. Nosaltres, jo sempre he dit com a director general que quan arribem al govern el valencià ens el trobem a la UCI. Ara l'hem passat a planta, l'entre de la UCI l'hem passat a planta, però el tenim en planta, d'acord? El tenim en planta i per això hem de seguir, continuar incrementant i posant en marxa elements que reequilibren aquesta situació i que jo crec que la legislació, no únicament espanyola, sinó també europea, ens marca que hem de seguir per aquest camí. M'agradaria que ens definís un poc, precisament en aquesta línia, va eixir la llei de plurilingüisme aprovada en Corts, una llei que fomenta no només el valencià, sinó també aposta per l'anglès i el castellà, òbviament, perquè ja està ahí. És una llei que així el Partit Popular va votar en contra, però és una llei molt semblant a la del plurilingüisme que ell va proposar a la Generalitat de Catalunya. Em sembla curiós, i per això m'agradaria que des de la teua visió es donés una opinió de per què hem d'apostar per la llei de plurilingüisme, per què era necessària una llei de plurilingüisme.
hacia la nostra terra? Bé, era necessària per el que t'acabo d'explicar, perquè tenim unes generacions de xiquets i xiquetes que acaben la seva etapa obligatòria, són perfectament competents en castellà, però no ho són en valencià, no ho són en anglès i no ho són en una segona llengua estrangera. Per tant, havíem de posar en marxa mecanismes que reequilibrarem aquesta situació. Això d'una banda. De l'altra, tenim un mapa comarcal on la pervivència i la presència del valencià i del castellà no es troba en situació d'equilibri. Tenim comarques castellanoparlants, tenim comarques on la presència del valencià està més al carrer i, per tant, amb la voluntat educativa de deixar als centres educatius que siguen ells els que dissenyen les seues polítiques educatives més immediates de carrer, foren ells els que decidiren quin grau d'exposició a la llengua necessitava el centre en concret. Per això, la llei preveu que cada centre, a través del Consell Escolar i amb una majoria important, on hagin de decidir el claustre de mestres, els pares i fins i tot els alumnes en alguns centres, puguen posar-se d'acord per tal de veure quin és el grau d'exposició a cadascuna de les llengües que hauria de presentar el centre en concret. Nosaltres el que deixem és una forquilla, com a mínim s'ha de vehicular un 25% en valencià, un 25% en castellà i donar la possibilitat d'arribar fins a un 25% d'anglès, doncs que cada centre dins d'aquesta forquilla equilibre i dissenyi. Quin és el nostre objectiu? Doncs el nostre objectiu és que els xiquets, quan acaben l'etapa obligatòria, siguin competents en aquestes tres llengües i, per tant, aquesta és la gran novetat de la llei del plurilingüisme, que arranca ara en aquest curs fins al que és el primer cicle de primària i haurem de treure conclusions al llarg del curs per veure com ha anat funcionant. En tot cas, a la pregunta que no esquive respecte al Partit Popular, que diu que aquesta és una llei que perfectament haurà pogut aprovar a Catalunya, d'entrada el Partit Popular està contra les llengües oficials d'altres comunitats autònomes. És un problema per al Partit Popular que hi hagi una altra llengua oficial al costat del castellà. I ho ha explicitat, per exemple, posant-se a la contra al costat d'una comunitat autònoma que durant aquest període vol posar en marxa que la seva llengua també siga oficial, com és el cas d'Astúries, amb qui jo compartisc treball amb el director general d'Astúries, i allí el Partit Popular ha votat en contra i està posant tots els impediments possibles perquè l'asturià siga reconegut llengua oficial. I jo crec que si fem un panorama de què fa el Partit Popular en les comunitats autònomes on hi ha altra llengua oficial diferent al castellà, doncs ja arribem a la conclusió que per a ells això és un problema. És un problema, perquè és que mai no han acompanyat en polítiques de foment, ni de protecció, ni d'extensió, perquè les llengües oficials també s'han d'extendre. Allò de la llei d'ús i ensenyament del valencià, ús vol dir extendre l'ús, és a dir, que estiga present en més espais de la societat, i això al Partit Popular, una, li molesta, segona, vol generar que aquelles persones que volem extendre l'ús inventen elements per generar conflicte i, per tant, ens comparen amb certs sectors que fan un poc de riure. En tot cas, la llei de plurilingüisme i tots els decrets anteriors van estar negociats amb el Partit Popular. Hem parlat amb el Partit Popular a les Corts, els hem explicat i han tingut un període d'esmenes, de tramitació. Jo crec que qualsevol proposta que arribi a les Corts o que mitjançant decret faci el govern valencià per fomentar l'ús del valencià, el Partit Popular la decisió la té presa abans sempre de llegir qualsevol document, no així en qualsevol comunitat autònoma de l'estat espanyol. Per tant, és la situació que ens trobem, però que en tot cas tenim molt clar el govern del Botànic quina és la línia d'actuació respecte a com s'ha d'avançar amb les dues llengües oficials. M'agradaria tornar un poquet a l'estiu, en concret al mes de maig. València Extra va viure, jo crec que un dels moments més emocionants, que va ser la trobada per la llengua a la comarca de l'Horta Sud, a Torrent, on jo no t'he pogut dir la multitudinària, l'assistència tan gran de gent que va assistir a aquesta trobada,
que organitza l'Escola Valenciana. Tu vas ser president en un moment d'Escola Valenciana, saps el treball que fan tots els mestres dia a dia, que diguem-ne que ells ensenyen la llengua, l'estimen. I precisament ells han patit una campanya en la seva contra, catalogant-nos d'adoctrinadors en un web. M'agradaria conèixer la teva opinió com a professional, com a expresident d'Escola Valenciana i com a director general de Política Lingüística. Mai no he sigut president d'Escola Valenciana. Perdona. No, i tot el meu agraïment i... Perdona, perquè No, he tingut, he col·laborat, com no podia ser d'una altra manera, amb Escola Valenciana, però bueno, no me puc comparar amb president d'Escola Valenciana, que m'honoraria molt i que he de reconèixer el treball importantíssim de tots els presidents d'Escola Valenciana. Escola Valenciana ha estat l'associació cívica i que ha estat, amb majúscules, ha estat al peu del carrer mantenint viva la flama del valencià, inicialment en el sistema educatiu i al llarg dels últims anys i aquestes 2 dècades de govern del Partit Popular fent extensiu el valencià al carrer. És a dir, és l'associació que ha estat a la trinxera i a l'avantguàrdia involucrant a les famílies doncs per fer això que estava comentant abans, que el valencià és una llengua seua i que el que hem de fer és incentivar-la. Jo crec que, i ho he dit allà on totes les trobades on m'han convidat, que jo estic convençut que la festa educativa més important i que més gent congrega arreu de l'estat espanyol són les trobades de les escoles en valencià. Allò de congregar, com tu m'acabes de comentar, a Torrent, i no a Torrent, sinó a qualsevol població de qualsevol comarca que arranquen a la primavera, jo és que crec que no existeix en cap altra part de l'estat espanyol. I vincular el que és sistema educatiu, llengua, xiquets, pares, famílies i docents, és la fórmula perfecta per fer-nos avançar com una societat moderna, una societat crítica, una societat compromesa amb la nostra llengua, i tot això li ho hem d'agrair a Escola Valenciana. I jo, ja que m'estàs entrevistant, permet-me que com a govern valencià agraïsca el treball que ha fet Escola Valenciana i a la qual l'estem acompanyant i l'acompanyarem en tot aquest treball desinteressat en molts casos i que han mantingut la flama. La web de l'adoctrinament és un altre dels elements d'aquests que s'inventa d'avui per a demà, aquestes ocurrències que té el Partit Popular. Jo extraure un web per denunciar a professionals que estan dins dels centres educatius, això té noms i cognoms i està estudiat en política europea i això està vinculat als episodis més negres de l'Europa dels anys 20, 30 i 40. No vaig a dir explícitament a què s'ha de vincular, però això són campanyes de persecució i assetjament a professionals, a funcionaris públics, a treballadors de l'administració pública. Que això es preste un partit polític que té representació al Parlament valencià per posar iniciatives de persecució com aquesta, està tot dit quin és el caràcter i quin és el perfil i quines són les propostes polítiques d'aquest partit en concret, de denúncia a treballadors i servidors públics. Jo crec que s'ho han de fer veure. Jo crec que els partits que sustenten, no crec, ho dic amb rotunditat, els partits que suporten el govern del Botànic estan a l'altre extrem, de fet avorrixen d'aquestes pràctiques, que com dic, són pràctiques que estan estudiades i són de manual i que han fet que les polítiques europees no siguin aquelles polítiques europees fosques que van començar amb campanyes similars a la que el Partit Popular ha volgut posar en marxa, i estic convençut que ha sigut i és i serà un autèntic fracàs perquè els professionals que tenim als centres educatius i als centres sostinguts amb fons públics són persones que es deixen la pell dia a dia per incentivar el valencià, per fer de l'educació valenciana un dels elements definitoris per construir una millor societat del futur. I per tant no van a trobar a cap persona que faça allò que diuen ells que podrien fer, més enllà
que siguin ells, vull dir, ells, els polítics del Partit Popular que han posat en marxa aquesta iniciativa, són els que es dediquen a fer aquestes pràctiques, jo crec que de dia a dia. Parlem també, canviant d'assumpte, de la llei d'administració autonòmica, perquè el mes de juliol el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va anul·lar uns articles. M'agradaria conèixer la teva opinió per què consideren que aquests articles no poden estar vigents, perquè els han anul·lat. Bé, refereixes al decret d'usos que va posar en marxa aquest govern i el van posar en marxa perquè la llei d'ús i ensenyament del valencià donava un període de 3 anys, fa 36 anys, per tal de posar en marxa un decret que regulara els usos institucionals i administratius a l'administració. Això, quan arriba el nou govern, no està fet, ens posem en marxa, elaborem un decret d'usos, entre d'altres, per reequilibrar, sempre parlant de l'equitat lingüística, per reequilibrar que les dues llengües no es troben en una situació d'igualtat lingüística en l'administració i, per tant, hem de posar en marxa mecanismes de reequilibri. Posem en marxa aquest decret d'usos, el Tribunal Superior de Justícia considera que hi ha alguns articles que no són els adequats i fa una sentència, no és ferma, la sentència ja puc donar-te-la exclusiva, que estem preparant el recurs de cassació al Tribunal Suprem i al mateix Tribunal Superior de Justícia, perquè no compartim els arguments de la sentència. Per tant, la valoració que faig és que el Tribunal Superior de Justícia no compartim la sentència, creiem que és una sentència totalment equivocada i amb una fonamentació jurídica que s'està elaborant per tal de traslladar-la al Tribunal Suprem i a l'altra sala que haurà de dictaminar sobre el decret en concret del Tribunal Superior de Justícia, perquè ens trobem amb aquelles ridiculeses, i això jo crec que cau, com que el Tribunal Superior de Justícia ens diu que amb el govern de Catalunya i amb el govern de les Illes Balears ens hem de comunicar en castellà. Clar, que si això ho diu el Tribunal Superior de Justícia, hi ha fonamentació jurídica a cabassos per tal de desmuntar aquesta lectura que ha fet la sala i que efectivament serà rebatuda i serà, jo n'estic convençut, que el Tribunal Suprem, després de les diferents sentències, no del mateix Suprem, sinó del mateix Tribunal Constitucional, acabarà deixant el decret d'usos tal i com el govern el va aprovar i, per tant, estem treballant en el recurs de cassació. El decret d'usos es troba plenament en vigor i, per tant, no compartim el contingut de la sentència i, per tant, anirem on faci falta per tal de fer valdre aquella part de l'articulat que els nostres serveis jurídics i el mateix recorregut que va tindre la tramitació normativa del decret, tots els informes ens van dir que estava fet de manera impecable i fet d'acord amb l'ordenament jurídic actual. Ahir vàrem parlar en Esquerra Unida amb l'eurodiputada Marina Albiol perquè va presentar al mes de juny unes esmenes del valencià a la Unió Europea per a que es rectificaren i que fos un camí cap a un reconeixement del valencià com a llengua oficial. Ens van comentar que és prou complicat, que ja ho sabem, però m'agradaria, des del teu punt de vista, que considerarem per què seria necessari que el valencià, on 3 comunitats autònomes es parla, fora reconeguda com una llengua oficial al final de la Unió Europea. Doncs jo crec que hauria de ser una obligació per part d'Europa, diguem, perquè Europa saps que és el Parlament, és la Comissió, és el Consell Europeu, i clar, totes aquestes potes legislatives, executives, fan que costi d'arrencar certes polítiques lingüístiques. Nosaltres, els governs de l'estat espanyol, que tenim llengües oficials diferents al castellà, ens hem constituït en un protocol de col·laboració en el que treballem no únicament de cara a l'estat espanyol, sinó més enllà, i som
alguns dels governs dels que hem sol·licitat a la Unió Europea per diferents canals, camins, que la nostra llengua siga reconeguda de la mateixa manera que ho són les altres llengües, però jo, això a nivell ja més personal, t'he de dir que l'Europa és l'Europa dels estats, i aleshores els estats tenen generalment una única llengua, i per tant doncs, hauríem d'anar a allò de l'Europa dels pobles, l'Europa de les societats, i les societats poden parlar diferents llengües. Jo crec que hem de construir aquest camí, però en tot cas la Unió Europea ha avançat durant aquestes últimes dècades respecte a la protecció i a l'acompanyament de les llengües europees diferents de les que tenen estatus, és a dir, tenim normativa que emana del Consell d'Europa, tenim normativa que emana de la Comissió Europea respecte a les bonances del multilingüisme, de les llengües regionals i minoritàries, i per tant, insistirem, continuarem amb el camí de fer valdre que la nostra llengua, amb un volum de parlants gens menyspreable i gens comparable a altres llengües que són oficials i tenen menys parlants, però bé, ens queda molt de camí per recórrer. En tot cas, m'agradaria donar-te una exclusiva en el sentit que estem treballant amb la Comissió Europea i el dia 26 de setembre, que és el Dia Europeu de les Llengües, es produeix arreu d'Europa una gran festa pel que fa a les llengües. Estem així davant de l'Arbre de les Llengües que vam inaugurar fa 3 anys en homenatge a aquesta festivitat, i enguany, el 26 de setembre, la Comissió Europea ha convidat el conseller d'Educació a anar a Brussel·les perquè els ha sorprès la campanya Sempre Teua, d'una banda, i de l'altra volen saber com s'ho està fent el govern valencià per tal de posar en marxa la llei que garantisca que les futures generacions seran competents en 3 llengües. Això ho farà el conseller el dia 27 de setembre, i jo crec que ens n'hem d'enorgullir com a poble, que la Comissió Europea ens toque al timbre per fer-nos explicar a Brussel·les, que a més detecte que una campanya com la que hem posat en marxa Sempre Teua és una campanya d'abast europeu, és una campanya que pot ser exportable a altres països i altres regions, i per tant, bé, ens agradaria anar molt més enllà, que el valencià català siga llengua oficial a la Unió Europea, però bé, el simple fet que ens criden, quan ens criden i anem, els ho recordarem que encara queden moltes coses per posar en marxa, com allò de l'oficialitat de la llengua.